Hola, som el Thyssen a casa teva. Avui, novament, ja des del Museu Carmen Thyssen Andorra. Us anem a parlar avui del paisatgisme holandès del segle XVII. L'obra, l'exposició que tenim actualment, Influences in Art, de Van Gogh en Alpo Park. Van Gogh, paisatgista meravellós del segle XVII, faceta que aquests artistes dels Països Baixos van treballar d'una manera espectacular. Tenim l'exemple de Van Gogh, que després en parlarem, que tenim exposat aquí i que tot just us vaig ensenyar ara mateix perquè pugueu veure una mica, però també tenim el cas de Salomon van Ruisdael o Jan Porcelis. Jan Porcelis va ser un artista que era molt dramàtic, la seva manera de transmetre el que pintava era a partir d'imatges molt més potents, molt més, unes tempestes fortes com la que podeu veure ara mateix, no? El cas de Jan van de Capel o Willem van de Velde van ser dos artistes també que eren potser més poètics, molt més romàntics ja, en un preromanticisme, podríem dir, perquè parlem que el romanticisme es desenvoluparia dos segles després, però obre la porta, sobretot, que són dos artistes, i aquí podeu veure ara exemples d'obres en les que van marxar a Anglaterra i van ser els precursors, treballant per Carles II i treballant per la Casa Real, com a paisatgistes, van ser els precursors de lo que seria la marina anglesa, el tipus d'obra, que són marines, són representacions de costes, de mar, de vaixells, tot un estil nou que Anglaterra després desenvoluparia a partir dels seus propis artistes d'una manera molt més prolífica. Però van ser ells precisament qui van començar. Alhora, per parlar una miqueta com el gran exponent del paisatgisme a Holanda, seria Jacob van Ruisdael. Podeu veure representacions, com ara us ensenyem, on realment el grau de perfeccionament, del detall, la sensibilitat en la seva obra i el grau de realisme eren elevadíssims. Això fa que aquests artistes marquin un abans i un després. En aquest segle tenim el retrat com a grans artistes. A Itàlia seria un exemple Caravaggio, per dir un exemple, o a Espanya Velázquez, no? Entre molts d'altres, evidentment. Solament per posar dos clixés que ho situïn. Els Països Baixos, Holanda, treballa molt, molt més el paisatge, arribant a uns punts de definició molt alts. Tornant a l'obra de Van Gogh, que aquí us la mostro, podeu veure precisament aquesta definició dels detalls d'una manera espectacular. Detalls com l'arbre que podem veure aquí, la casa, o aquesta il·luminació que baixa, tota aquesta llum que baixa i il·lumina la casa com si fos un halo, com si fos un foc, ens diuen molt sobre la qualitat de tècnica dels artistes. Podeu veure també aquí, molt més ben definit, aquesta lluminositat de la casa, i si obrim l'angle una miqueta, podeu veure en el global com arriba fins a aquí aquesta llum i aquests punts d'ombra que queden tan ben definits. Van Gogh és un artista que, a més, aquí avui l'expressem en aquesta exposició a partir de la influència sobre altres artistes. Avui no en parlem d'això. Això us ho convidem a que pugueu venir a veure aquí al museu, precisament a partir de la influència en el temps, però sobretot donat aquesta tècnica tan depurada que van desenvolupar i que va obrir, aquest estudi de la llum va obrir la porta a molts artistes en segles posteriors a seguir treballant aquest concepte lumínic. Exemple, l'impressionisme. Evidentment, l'estudi de la llum que fan els impressionistes parteix en un grau molt elevat d'artistes com Van Gogh. Us esperem al museu, estem aquí, estem per vosaltres, museu sense visitants, com sempre dic, ja no és un museu, us necessitem i estarem aquí esperant-vos. Gràcies!